Crec que ha estat un acte valent per part de tots els actors, ha estat un èxit de públic i des del meu punt de vista el debat, el diàleg sempre és una qüestió bona i en aquest àmbit no és gens habitual veure-ho i per tant avui he de felicitar tota la gent que ha vingut a participar-hi. Yo creo que se han cubierto todas las expectativas respecto a los temas a tratar y creo que ha terminado de forma amigable y con ánimo de progresar en nuestras conversaciones para todo esto llevarlo a un buen puerto y que el paciente sea el centro de toda nuestra atención. Bueno, como representante de los grupos hospitalarios, creo que el resumen sería tenemos que alinear los intereses de todas las partes, grupos hospitalarios, compañías aseguradoras y sociedades médicas, en beneficio del paciente y en beneficio mutuo de las tres partes. Molt interessant en quant a aproximar posicions i entendre'ns els uns als altres. Jo crec que el problema és de sector i si no actuem els tres alhora patirem tots. Yo creo que encontrar espacios de conexión, de comunicación entre las tres patas del negocio es muy inusual y es muy necesario. No solo de esta edición del Fórum, sino de muchas previas. Aquí se concentra toda la gente que sabe algo en el sector y por lo tanto es un placer poder compartir inquietudes y ver diferentes puntos de vista, ¿no? M'ha sorprès, i m'ha sorprès molt positivament, que sigui l'únic lloc de trobada entre professionals, hospitals i companyies asseguradores. I això jo crec que assenta unes bases per poder anar parlant i anar elaborant i anar llimant els cantos d'aquest triangle, com comentava l'Àlex Flor mentre estàvem xerrant a fora. Hay 6 ponentes, lo están haciendo todo de maravilla, son muy importantes, son divertidos i ara me toca salir a mi, o sea que... Estem molt contents perquè hem aconseguit omplir un espai tan emblemàtic com és l'auditori d'un edifici tan emblemàtic com és la Pedrera, amb més de 180 assistents. I a més crec que hem aconseguit que, encara que sigui una mica des de la desconfiança, llimar les puntes tan punxegudes del triangle de les tres potes de la medicina privada, hospitals, mútues i professionals. És a dir, que quedem supercontentíssims i us convidem a estar atents a la pròxima edició del Fòrum.